doncs moltes gràcies. I en primer lloc m'agradaria... En primer lloc, m'agradaria agrair molt al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i a la Centre de Mediació de Dret Privat per l'invitació de parlar amb vosaltres avui. Jo parlaré de la posició de la Comissió Europea sobre la mediació. La Comissió Europea i l'Unió Europea en el seu conjunt promou la mediació i el ADR, l'Alternative Dispute Resolution en general, perquè, evidentment, i vosaltres ho sabeu molt més bé que jo, que pensem que és una manera de solucionar els conflictes que, comparat amb els tribunals, pot ser més eficaç, més ràpid, més barat, més accessible, sobretot per als ciutadans i per als pimes. Llavors, hi ha moltes raons perquè apostem per la mediació. Concretament, en els àmbits on actuem, jo parlaré de la base jurídica de l'actuació de la Unió Europea, perquè és molt important per entendre per què actuem en alguns àmbits sí i alguns àmbits no, i la legislació a nivell europeu, que hi ha dues directives i un reglament. Doncs, sobre la base jurídica, és important saber quines són les competències de la Unió Europea en aquest àmbit, per poder entendre per què actuem a nivell europeu i per què actuem així, alguns àmbits sí, alguns àmbits no. Les competències de la Unió s'estableixen en el Tractat de Funcionament de la Unió Europea. Suposo que estic amb advocats, si vols ja coneixeu tots els tractats. El Tractat de Funcionament, a l'article 4, hi ha una llista de les competències de la Unió, les competències compartides entre la Unió Europea i els Estats. I aquí es troba el mercat interior i la protecció dels consumidors. També en altres articles del Tractat de Funcionament de la Unió Europea es parla de les diferents mesures de coordinació de la política econòmica i pressupostària. Llavors són aquests tres àmbits: el mercat interior, la protecció dels consumidors i la coordinació de les polítiques econòmiques i pressupostàries de la Unió. Per què fa el mercat interior? És evident que problemes d'aplicació o de coordinació de la justícia poden afectar el funcionament del mercat interior. Si no es reconeix una sentència, si n'hi ha dificultats d'accés a la justícia en un altre país, tot un seguit d'exemples. I és per això que la Unió Europea pot actuar i actua sobre qüestions de dret civil i dret mercantil, per assegurar la lliure circulació de les mercaderies, dels serveis, dels capitals i les persones. Però aquí cal insistir que és només quan hi hagi una qüestió europea, o sigui, que quan hi ha una qüestió de transfronterera. O sigui, que si és una qüestió de dret civil o de dret mercantil purament domèstic, no hi ha competència. És només quan es tracta d'un contracte d'un país a un altre, o una relació, una parella d'una nacionalitat i un d'un altre. Qüestions així, lliure circulació de persones, lliure circulació de productes. Però no tenim competència per entrar en qüestions de dret domèstic o qüestions de disputes domèstiques. I aquí n'hi ha la directiva 2008, la famosa directiva 2008/52 sobre diversos aspectes de la mediació en assumptes civils i mercantils. Això de diversos aspectes és precisament perquè només podem intervenir en aquestes qüestions transfrontereres. També la Direcció de Justícia, el DigiJust, en aquest sentit té un pressupost, no enorme, però té un pressupost per cofinanciar projectes arreu d'Europa per a la promoció de l'Alternative Dispute Resolution, incloent-hi la mediació, i per la formació de jutges i mediadors en aquest àmbit, perquè pensem que és molt, molt important. Doncs això per què fa el mercat interior. Després n'hi ha la protecció dels consumidors. Com la protecció de consumidors està tal qual com una competència compartida, això vol dir que l'Unió té la possibilitat d'intervenir no només en qüestions transfrontereres, sinó també en qüestions internes, qüestions domèstiques. Això sí,
amb les limitacions que tenim sobre el principi de subsidiarietat i de proporcionalitat. O sigui que sí que es pot intervenir en qüestions només domèstiques, però quan fa sentit que Europa actuï en el seu conjunt i que es busqui una solució a nivell europeu, si fa més sentit que els estats busquin solucions cadascú dins del seu país, dins de les seves tradicions, llavors que això ha de tenir més importància i que no actuem a nivell europeu. I aquí hi ha la directiva 2013 relativa a la resolució alternativa de litigis a l'EDR en matèria de consum i també el reglament 524/2013 sobre la resolució de litigis online en matèria de consum. I per últim hi ha la qüestió de política econòmica, la coordinació de polítiques econòmiques i pressupostàries. Aquí l'Unió Europea ara té més poders que mai per coordinar les polítiques econòmiques i pressupostàries dels estats membres, el famós semestre europeu que va ser la resposta a la crisi per assegurar que no tornen a produir unes situacions com vam viure a partir de 2007. La coordinació de les polítiques econòmiques i pressupostàries dels estats és més controlat a nivell europeu que mai. Hi ha molt que els estats han de presentar els pressupostos, els projectes de pressupostos primer als socis europeus abans del Parlament Nacional. Doncs és molt important. Constatem també que, evidentment, un sistema de justícia de bona qualitat, independent, eficaç, és fonamental per a la democràcia, però també ho és per la salut econòmica d'un país. Els tribunals han de funcionar bé perquè les empreses funcionen bé, perquè l'economia funcioni bé. I, per tant, la qualitat de justícia és un dels criteris que s'examina cada any com a part del semestre europeu. En aquest sentit, la Direcció de Justícia fa que es diu un Justice Scoreboard, que cada any fa un quadre d'indicadors sobre el sistema de justícia en cada estat membre. Diferents criteris per avaluar com funciona el sistema de justícia i identificar àmbits on es podia millorar en cada país. I dins d'aquest context, la comissió posa èmfasi sobre la EDR, sobre l'Alternative Dispute Resolution, com a best practices i sobretot sobre actuacions per promoure, perquè una de les qüestions aquí és el desconeixement dels sistemes de mediació. Llavors aquí estem intentant avaluar què fan els estats per promoure l'Alternative Dispute Resolution en aquest àmbit. Llavors, aquests són els tres àmbits d'actuació: el mercat interior, protecció de consumidors i la coordinació de la política econòmica i pressupostària. Per parlar ràpidament de les tres normatives. Primer, la directiva de 2008. Directiva 2008/52 sobre diversos aspectes de mediació en assumptes civils i mercantils. L'objectiu, com he dit, és promoure la mediació en assumptes civils i mercantils transfronterisses, o sigui, aquest àmbit és important. I la directiva té cinc línies d'actuació. Primer, els estats membres han d'assegurar la qualitat de la mediació a través de la formació de mediadors, a través de codis de conducta i altres actuacions. Segon, que tots els jutges a totes les instàncies i en tot moment tenen el dret de proposar la mediació als parts d'un litigi. Tercer, que els acords que resulten de la mediació han de poder ser executables si els parts ho volen. O sigui, que si els parts ho desitgen, s'ha de fer que els resultats, l'acord, fruit a un procés de mediació, tingui el mateix efecte com si fos una sentència d'un tribunal. Ha de ser executable, si ho volen. Quart és el principi de confidencialitat que hem vist aquí. Sobretot, la llei ha de deixar molt clar que si la mediació no funciona i que l'assumpte va a un tribunal, que el mediador no pot ser obligat a ser testimoni. I cinquè, per animar l'ús dels serveis de mediació, cal garantir el dret d'anar als tribunals si aquesta mediació no funciona. I, per tant, és un principi també de dret que els terminis per recórrer a la justícia, recórrer als tribunals normals, es congelen durant el període de mediació. O sigui que la gent ha de saber que no és una cosa o l'altra, sinó si proven la mediació no perdran res amb els drets d'anar al tribunal
després si això no funciona. Això per la directiva que fa. Estem actualment en un procés d'avaluació d'aquesta directiva. El termini per l'implementació en els estats membres era el 2011 i aquest any la Comissió publicarà un informe sobre els efectes d'aquesta directiva que hem vist fins ara i per fer recomanacions sobre possibles canvis si creiem que s'ha de canviar alguna cosa. Vam encarregar un primer estudi el 2013, ho vam debatre aquest estudi amb una reunió del European Judicial Network in Civil and Commercial Matters, que és la gran xarxa d'experts que tenim, i després vam fer una consulta online des del setembre fins a Nadal de l'any passat. Vam rebre uns 550 respostes de mediadors, d'advocats, tribunals, acadèmics, autoritats nacionals, inclús governs estatals arreu d'Europa, i actualment estem analitzant totes aquestes respostes amb la idea que això s'ha d'incorporar en l'informe final i les recomanacions que publicarem enguany. Unes conclusions preliminars. Coses positives. Que la directiva ha fet més extens l'ús de la mediació arreu d'Europa. 9 estats membres que abans no tenien cap sistema de mediació, ara ho tenen. 4 estats que tenien un sistema que era privat o que era en alguns àmbits sí, alguns àmbits no, i han fet reformes substancials en tot el sistema nacional de mediació i han fet molt més sòlid. 24 dels estats han decidit aplicar la nova llei a casos domèstics, o sigui que han fet una nova llei per implementar la directiva per tenir l'opció de limitar això a qüestions transfrontereres, però van decidir que no. 24 van decidir aplicar això també a casos domèstics. En alguns països també hem trobat que la directiva i el fet que els diputats ja havien de debatre el tema en el Parlament també ha pujat molt el coneixement de la mediació, que és una cosa bona. També hi ha coses no tan positives. Persisteixen alguns problemes en diferents àmbits d'Europa. En molts països hi ha poca cultura de la mediació. La gent no hi pensa. No és una alternativa que sembla normal. Molta gent no coneix la mediació i també cal millorar els sistemes de control de la qualitat de la mediació. Encara hi ha molta feina per fer i faig un pensament aquí, que és per això que quan vaig explicar aquestes jornades i la feina que feu aquí als meus companys de la Direcció de Justícia, estaven molt interessats en aquestes jornades i han felicitat el govern de Catalunya per fer tots els esforços que fa, que realment és molt interessant. Això per què fa la directiva de 2008. Ara, la directiva de 2013... la directiva sobre relativa a la resolució alternativa de litigis en matèria de consum. Aquest ja fa ADR, Alternative Dispute Resolution, que enclou la mediació, però va una mica més enllà també. Aquest és especialment important pels consumidors, no només per tots els avantatges generals que havíem parlat de la mediació pot ser més eficaç, ràpid, barat, adaptat a les persones i necessitats, sinó que els consumidors senzillament no van als tribunals. Si són quantitats petits, inferiors a 500 euros, no van als tribunals. I llavors que això vol dir que una gran majoria de les compres que fan els consumidors estan exclosos del sistema de justícia, estan exclosos a les solucions. I per això creiem que és molt important. El problema a nivell europeu, i això és per què podem actuar, és que els estats van decidir que el problema és que hi ha una certa irregularitat de l'EDR arreu d'Europa. El coneixement de l'Alternative Dispute Resolution per part dels consumidors i per les empreses és molt irregular. Alguns països és molt conegut, la majoria potser no ho és. La cobertura dels sistemes d'EDR és molt irregular. No existeix o no existia en alguns països i en alguns sectors. En alguns països existeixen uns sectors és molt consolidat i altres no hi ha gairebé res. Llavors que això és l'irregularitat. I també la qualitat és molt irregular, que en alguns països funciona bastant bé i està molt implantat i funciona molt bé i altres països, doncs no. Llavors tenim tot aquest
visió molt irregular, i per això els estats van decidir actuar a nivell europeu per com a mínim fixar uns mínims. I això és el que fa la directiva. Assegurar que els consumidors i les empreses tenen accés a l'EDR en gairebé tots els sectors comercials. Estableix estàndards de qualitat que han de ser garantitzats per les autoritats nacionals i crea obligacions a les empreses per informar als consumidors les possibilitats d'anar a EDR si mai tenen un problema. On estem ara amb la directiva 2013? La data límit per a la transposició era el juliol de 2015. No tots els estats han fet les deures. Alguns sí, alguns no. Pel que fa a Espanya, el que poden dir és que, i m'han fet una frase diplomàtica per dir que la comissió entén que l'any passat va ser un any de moltes eleccions i estem disposats a ajudar el govern espanyol a superar els problemes que fins ara han impedit la transposició de la directiva. Va, deixem-ho així. El reglament 2013. El reglament és sobre la resolució de litigis online en matèria de consum. O sigui que, altre cop, la protecció de consumidors és evidentment important per si, però també és important pel funcionament del mercat interior. Els consumidors, evidentment, són més reticents a comprar d'empreses d'altres estats membres si no tenen les mateixes garanties si alguna cosa no funciona. Si tenen els mateixos, que si compres una cosa aquí, saps com a mínim com funciona el sistema, quines possibilitats tu tens per trobar una solució. Si compres un producte online des d'Alemanya o des de Dinamarca o des de Romania, què faràs si no funciona? Això és un tema que creix en l'importància amb el creixement de les vendes online. Cada vegada s'està establint un nou sistema de comerç que és compres online. Això ja és important i ho serà molt més important al futur. Llavors, que hem de poder realitzar tot el potencial i els beneficis de tenir aquest mercat interior digital, no podem permetre que es reintrodueixi les fronteres altre cop, que els espanyols només compren en pàgines web espanyols, que els italians només compren en pàgines web d'Itàlia. I hem de trobar la manera de fer que això sigui europeu també. Doncs què farà el nou reglament? El reglament facilitarà les compres online creant un sistema de ODR, Online Dispute Resolution. Hi haurà un únic portal, una única pàgina web per tot Europa. Cada empresa que ven productes online ha de fer un link a la seva pàgina web, aquesta pàgina d'ODR online per tot Europa. Els consumidors poden presentar una queixa en qualsevol idioma oficial de la Unió Europea. Doncs ho fan, si compro d'un país, no sé, de Suècia, no haig de fer la meva queixa en suec, jo puc fer la queixa en l'idioma que qualsevol idioma oficial. I després es gestiona a nivell europeu, es troba l'entitat ADR competent i passa la queixa, traduint la queixa si necessari, aquesta, perquè ho organitzi tot, perquè gestioni el conflicte de forma online. Les parts, si és l'empresa sueca, ja queda a Suècia, jo quedo aquí, però això es troba la solució online. Això és l'idea. On estem? Bueno, el reglament és de 2013, es va publicar el 2013. Normalment els reglaments entren en vigor directament a la seva publicació al Diari Oficial. Com en aquest cas s'havia de crear la pàgina web i s'havia de crear sobretot totes les agències online, cada país ha de fer una llista de totes les agències o entitats d'EDR en cada àmbit, perquè els gestors europeus saben a qui dirigir cada queixa. S'ha d'esperar una miqueta. Ara la pàgina web ja està funcionant, the European Online Dispute Resolution Platform, quin nom, està disponible per totes les entitats d'ADR que han nombrat els estats des del 9 de gener, des de fa... Sí, bueno, ràpidos, que estic acabant. I serà accessible per tot el públic a partir del 15 de febrer. Ha trigat perquè, altre cop, no tots els estats han fet les deures i no tothom ha comunicat la llista d'agències que hem de saber. En conclusió, dic això, doncs que
la Comissió Europea vol promoure la mediació en tots els àmbits de justícia on tenim la competència, que són les tres que he mencionat. Un dels grans problemes que hem trobat, evidentment, és la falta de coneixement. I per això vull tornar a agrair i felicitar les jornades d'avui i tota la feina que feu per promocionar la mediació. Moltes gràcies.